Valencians, ciutadans de la playa de Madrid, de la Comunitat Valenciana o com se diga, és igual. A veure, la meva dona treballava en l'Ajuntament de Finestrat, on diuen que va entrar de calbat, i cobrava un complement una morterà de diners cada mes que no cobra ningú per casualitat, per pura casualitat. El que passa és que n'hi ha gent molt roïna i amb molta enveja dels emprenedors, perquè jo sempre he sigut un home emprenedor que ha sapigut arrimar-me a on n'hi ha que arrimar-se, ja saps, ser regidor del PP, de Jovenico, després vas pujant, fins que aplegues a president de la Generalitat. I mira que me dic Juanfran, que és que només un moniato pot dir-se Juanfran i ser president de la Generalitat. Alcalde de Finestrat i el Jesús Gil del País Valencià. Eixe soy jo, el Jesús Gil del País Valencià. I ara me diuen que perquè la dona ha tret un puesto al costat meu, que està al costat meu en l'Ajuntament de València. Diuen que això li ho ha posat el mompó de la Diputació, que si he sigut jo, que si no sé què. Això és una altra casualitat. Els valencians són malpensats i uns rebordonits. Sort que n'hi ha molts castellans que viuen ací que me voten a mi.